Gairebé 200 projectes en l'àmbit sanitari han estat guardonats avui a la baixa en la cinquena jornada de la salut de les Balears. L'acte s'ha celebrat al Palau de Congressos i ha comptat amb la presència de la ministra de Sanitat, María Luisa Carcedo. Metges, infermers, auxiliars i també associacions han rebut aquest reconeixement per les seves iniciatives que han contribuït a la millora del sistema de salut. La ministra ha volgut reconèixer l'esforç dels professionals i també ha felicitat les administracions de les illes per la feina feta en atenció primària. Habéis adoptado las decisiones más importantes que requiere el Sistema Nacional de Salud hoy día. Ya habéis iniciado el camino. Hay indicadores que lo atestiguan. Casi el 68% de la ciudadanía española creía que el Sistema Nacional de Salud funciona bien o muy bien en 2018. Este porcentaje, en el caso de las Islas Baleares, sube al 76%.